necessitem. Jo firme perquè és en valencià. Jo sóc d'ací, del barri. Perquè és la nostra. Perquè la vull pública i en valencià. Jo firme. Jo firme. Firma, tu firma. Ara tu. Jo firme. Jo firme. Jo també firme. Firma a favor de la ILP, La iniciativa legislativa popular, per una ràdio i televisió. públiques i en valencià. A què esperes? A què esperes? I tu a què esperes? Firma! Firma. Firma! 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 Firma. Firma.